I atenció perquè hi ha la perla, la puntona i la tina. Són les tres propostes sorgides del procés participatiu per escollir el nom del vaixell elèctric d'Amposta. Després d'un llarg debat i un estudi previ de la navegació fluvial a l'Ebre i del patrimoni cultural i històric, els noms escollits fan referència a elements destacats de l'imaginari ampostí. L'embarcació elèctrica i sostenible va arribar a Amposta l'octubre del 2023, ara fa mig anyet. Després de fer aquesta selecció de tres noms, Jonathan Fariñas, ara és moment que els ampostins votin. Hola, Biel, bona tarda. Efectivament, és el moment de que aquests ampostins majors de 16 anys li fiquen aquest nom a través de les votacions que ja han engegat a través de la plataforma que es diu Decidim i també de diferents punts que hi ha per tota Amposta. Vaig a tetabujar i no caure per sortir a l'APM, que aquí ara parlava la regidora, Jatín, tampoc espero que no caigui el neu de càmera, perquè és així, no? Ha començat aquesta votació popular. Una mica com va començar aquest projecte de ficar-li nom? Bueno, pues este projecte neix, no?, pel fet de que l'arribada del barco ja va ser un projecte que nosaltres vam anomenar pues, transformador per a la nostra ciutat, i en la voluntat de seguir pues, en les polítiques transversals i també en este fet de transparència i de participació ciutadana, pues, vam decidir demanar una mica, no?, d'ajuda a estos alumnes de turisme de l'Institut Montsià per a que mos fessin una bateria de noms i que en poguessin sortir tres que la ciutadania major de 16 anys pogués escollir a través d'una plataforma, però també tots els xiquets i xiquetes en edat escolar a través dels centres educatius i en una papereta adaptada i en contingut pues, també audiovisual adaptat per a poder saber quin és el significat de cada nom, poguessin també votar-ho de forma en papeleta, de forma física. Gràcies, Iris. Ara anem a conèixer, clar, això surt de l'Ajuntament cap a l'Institut, i l'Institut tenim el director de l'Institut Montsià, Carles. Carles, a nivell d'institut, que engegador, no?, que els alumnes que estudien turisme poden ser els que li fiquen un dels tres noms que s'han seleccionat ara mateix. Per a nosaltres i per als nostres alumnes ha sigut una gran oportunitat poder participar en el disseny real d'un producte turístic tan important com serà aquest per a la ciutat d'Amposta. I els alumnes, dins dels mòduls que treballen, doncs poden treballar el contingut dels mòduls, però aplicant-ho a projectes reals. Això és una cosa que està dins del nostre ADN, de l'Institut Montsià. Ens agrada molt treballar en projectes reals. L'Ajuntament d'Amposta sempre ens dona oportunitats per a participar en nous projectes i crec que aquest ha sigut, serà, està sent i serà un gran encert. Gràcies. I si parlem del director, parlem de l'Ajuntament, els protagonistes al final són els professors que ho han ficat en marxa a les classes i dels alumnes que són els que han ficat el nom. El nom, o els que han seleccionat els tres noms. Vaig primer la professora Carme. Carme, és el que li dia al director, no? Que han llegat un projecte així per a aquests joves que al final poden acabar arribant a treballar, per exemple, en aquest vaixell. És molt il·lusionant. Volem agrair des de part del Departament de Turisme també la possibilitat de participar. Des del primer moment vam estar encantats i vam tenir molt, molt clar l'honor que per nosaltres representava. I és un projecte que és molt engrescador perquè en aquest projecte l'alumnat pot treballar moltes de les matèries que s'imparteixen al cicle. Una és la dinamització, creació de productes turístics. La importància del nom, el nom crec que és molt important triar-ne un de bo i també poder participar l'alumnat. I per tant, estem molt, molt contents. Aquí tenim a Jordi en representació. Ho vam fer via una pluja d'idees amb els tres grups que tenim que estan estudiant actualment turisme. I aquest és Jordi, que és el que va defensar, o que ens defensarà, un dels noms triats. Els altres dos no han pogut venir perquè tenim a Àngels a Sant Jan de la Ruel, està fent Erasmus, i l'altre pues, està treballant. Pues li preguntem a Jordi molt ràpid. En Jordi, com va sortir la idea del nom? Perquè vols venir en grup i com vau decidir agafar aquest nom? Bueno, ens vam reunir tots a l'oficina de turisme i vam fer tres grupets i d'allí vam escollir tots uns quants noms. I bueno, van sortir tres noms, que són la Pontona, Tina i la Perla. I bueno, buscàvem tots, teníem el mateix pensament de que buscàvem algo tradicional, ja que volíem que el vaixell representés Amposta i que sigués algo que quedés a la memòria de la gent i que la gent quan sentigués el nom pensés, o sigui, digués, és nostre i serà nostre.
Moltíssimes gràcies. Doncs, així ha sortit una mica tota la història d'aquest procés participatiu que va començar el dia 2, que s'allargarà fins al dia 15. Ara també ens comentava la regidora que, com aquí a Amposta van estar 3 dies de dol, també pensen ampliar aquest termini fins al 18 d'abril. I bueno, en poc temps també estan licitant aquest servei per a que el més aviat possible aquest vaixell faci totes rutes fluvials d'Amposta i així dinamitzar una mica més el turisme de la mà també dels alumnes dels instituts d'aquí, de la capital del Montsià.